Com a partit trampa, així ha qualificat el tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo, el partit de diumenge al camp de l'últim classificat, l'Agramenet. El conjunt de Santa Coloma només té 10 punts i té peu i mig a la primera catalana, després de sumar 8 derrotes seguides. La salvació la tenen ara mateix a 17 punts. Per aquesta raó, Carrillo, durant tota la setmana, s'ha encarregat de mantenir en tensió la plantilla i amb els 5 sentits ben alerta, perquè una ensopegada podria ser molt perjudicial per a les aspiracions de jugar al play-off. Per mi és un partit complicat, és l'últim, però no em refio de res, i hem de intentar competir bé el Real i tornar a guanyar, que és el que hem de fer cada setmana. És un equip que baixarà segur, que està portant 10 punts, és impossible que faci 30, 31 punts o 33 punts a la segona volta, però bueno, pot donar un susto, no, als altres, no? La primera volta va guanyar el camp del Cornellà, va guanyar el camp del Gavà. Bueno, són camps que són punts que igual el Cornellà després li fa falta, no? Són partits que a mi no m'agraden gens pel tema de que són complicats, que el rival apreta, que són difícils i hem de lluitar-lo molt, no? Si pensem que sense anar al 200% guanyem, el futbol avui dia, l'equip que corre, i ells corren molt, no hi ha res fàcil, no? Llavors, el que hem de fer és competir a tope i sortir les idees molt clares i des del 95 doncs, jugar al màxim nivell, no? Si volem guanyar, si no serà complicat. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa no podrà comptar amb Pere Sagarra i Héctor per sanció. El lloc del defensa serà cobert pel jove Àlex Alba, mentre que al mig del camp ubicarà a Juli Serrano. No s'esperen gaire canvi respecte a l'equip que va derrotar diumenge el Sant Feliuenc. El partit contra l'Agramenet serà a 3:15 del migdia i serà dirigit per Òscar Carballo Vázquez.